benvinguts al Vlogmas d'avui, que avui farem una ressenya del maquillatge del Grinch. Avui sí que estic contenta. Bueno, segurament a baix ho haureu llegit, o sigui... Sí. Que... Mirarem algunes de les coses que tenim nosaltres, que ens hem fet com un mini regalet cadascuna. Sí, perquè no, o sigui, ja falta l'il·luminador que no tenien. Sí, i alguna altra cosa també que tampoc hem agafat, perquè tot no pot ser en aquesta vida. Aleshores, us ensenyarem els productes. Sí, que com que va ser de dos en dos, doncs en vam de fer dos pedidos. Dos pedits. Com deia la nostra àvia. Exacte. I està guai perquè va arribar superbé, s'ha de dir. I a dintre de cada paquet, sí, només en tenim un perquè l'altre ens l'hem cruit, ¿vale? O sigui, ai, que ho farem per la ressenya. No ho farem per la ressenya. Doncs això, que ens van regalar, amb una bossa anava això només, i a l'altra anava això, i a més, una mostra, aquí, posa... Fiaja Natural Care Night Cream Regenerating. Bueno, que està molt bé. Potingue per la cara. Potingue per la cara, que està molt bé que tinguin aquests detallets a vegades. I anem al liu, anem a presentar primerament els productes, després farem un maquillatge per sortir de festa. Versió, no m'agrada gens maquillar-me, i versió, m'encanta pintar-me com una porta. Ai, bueno, doncs comencem amb les esponges. Sí. Mira, vam comprar aquesta esponja que al principi pensava, bueno, no sé, però després la vam obrir, per nosaltres això ja ho hem obert, avui. Sí. I hem tocat, i sí, i és una cosa. Està bé. Doncs hi havia... Com a mi, la primera impressió està... Sí, en el meu paquet hi havia aquesta esponja d'una banda, i de l'altra venia això, Grinch, de Revolution. I això són tres pinzellets dels ulls, que estarem trobant. I a més d'aquests tres pinzellets, mireu, ve una altra esponja. Jo, sincerament, aquesta esponja perquè venia aquí, si no, no l'haguera comprat. Però, ara vista així, m'agrada aquesta punteta que té aquí, perquè trobo que vindrà sent molt pràctica, em sembla a mi. I després... ensenya tu, ensenya. Un mirall! No és molt gran, vale? O sigui, això no sé com fan, es queda aquí tot d'això. Sí, això, mireu. És del Grinch. Exacte, i aquí és el mirall. És petitonet, però bueno, sí, per portar-lo en el bolso, que dius, ai, mira, mira d'això, m'han tret una pestanya, m'he de treure les lentilles o el que sigui, sí, pues escolta. Que superbé, deixa'l aquí perquè el farem servir en algun moment. I després, els tres pinzells, mira, saps què m'agrada? Mira aquests tres pinzells. Els dibuixos que té dintre! Els dibuixos! No, perquè són diferents, perquè jo pensava, vindran tots tres igual. Però no, perquè mira, aquí tenim Grinch emprenyat. Això és la cara que fa la meva germana el dia de Nadal. Sí, emprenyat i enredat amb les llums. Exacte. Després aquí tenim, ensenya tu que veig que tens més estil. Aquí està el Grinch amb els regals i fa cara com de... Que els ha robat. Exacte. I aquí el Grinch com... ¿De dónde vengo? ¿De dónde soy? No sé. Aquí. Exacte. Aleshores, les brotxes... A veure, les brotx són com de tres estils diferents. Aquesta és biselada, diguéssim. Aquesta... Jo crec que ha d'anar bé per aquí. Això per difuminar potser una mica més. Sí. I aquesta d'aquí, que és com una miqueta més plana. Que li donen de llengua de gato. No ben bé a ser, però sí, està allà. Està allà, mig. De llengua de gato. Després, clar, jo no hi entenc molt de brotxes, sincerament, però a mi em dóna la sensació que són suaus i que estan bé. Això venia en el meu paquet. I ara, Aurora, el teu paquet. Què venia en el teu paquet? Unes sombres d'aquestes líquides. A més, les caixes s'ha de dir que són xules. Està molt cuidat tot. Està molt cuidat tot, el dibuix, tota la història. Llavors venien tres... Ai, que no em puc treure-ho. Tres sombres d'ulls líquides d'aquestes. Sí. Que, doncs, espera, a veure si... Aquí, així. Ai, és com una pala. Sí. No és pinzell, pensava que seria més pinzell. A veure... És tipus pala. És tipus pala, fa aquest... A veure, fes-te que tu escampes una mica, a veure com és. Doncs ver. Que sola estoy! Quin tipus de sombra fa, quin tipus... Bueno... Així, a veure, com... Queda com apurpurinat.
No sé si això serà millor posar-ho directament així amb el fet xup-xup i posar-ho amb el dit. I no escampar-ho gaire, no difuminar-ho. Llavors hi ha amb verd, amb vermell i daurat. Sí. De Nadal. Sí, sí, sí. I després què més? Què més venia de la teva capsa, reina? La joia de la corona, tu. Mireu. Venia aquesta capsa així. Amb tot el geto del Grinch. Vale, sí, està, no, la veritat que el que són els empaques, això, els... estan molt ben cuidats. Sí. Mireu, mireu. Oh! És superxulo. És superxulo. Aleshores és això de cartó premsat d'aquest, així, d'aquesta manera. Vale, venia amb un plastiquet així de protecció que posa. I'm not mad, I'm just my face look. Vale, vale, no, no estic enfadat. Això, aquesta és la meva... És la cara que tinc. És la cara que tinc. Aleshores, doncs, ve... La teva germana. Aleshores ve amb, amb aquí les sombres de diferents colors. A més, els noms són guais. I, bueno, intentarem fer-ho, vale? Però... un altre mirallet d'aquests. Un altre mirallet d'aquests, superxulo. Anem a veure els noms de les això... sombres. Fem una cosa. Jo vaig cantant el nom de les sombres i tu li poses la ditada i a veure quin d'allò fa. La primera, així com de groga, es diu Sisic Crocodile. Sisic Crocodile. Vale, la segona, Whoville. L'altra. L'altra, Mean One. Snarky. Snarky. A veure. A veure, anem a fer. Una dos i tres. Vale. Oye, pues mira, no tan mal, eh? Sí, i el Cindy Luhu no... Espera, un Luhu, moment, Luhu. Un moment, fem una cosa, fem un corte. No, amb... Sí, no, però per agafar la toallita per netejar. Doncs pues ara anem a fer un corte. Continuem, perquè si no queden bruts. Sí, estem amb Snarky. Cindy Luhu. Resting Grinch Face. Oh! The Humanity! I I'm not going. Aquesta és la meva germana dient que no va al dinar de Nadal. Aquí, una, dos, tres, quatre, i pues, seguim... Mira, les verdes, oye, tu, que normalment els verds són complicadets. Després, aquí tenim el Mount Crumpet, que és una altra mena de verd. No? Sí, His Heart Grew, Noise, després Grinch Fingers... Chan, chan. Oh! Oh! I després, a veure, a Santa i Claus, Santa i Claus, aquesta. Aquí, que és un vermell, després Grinch Please, Merry Whatever, Antisocial, aquesta és la meva, i I Hate People. L'Aurora és, la meva mare és la Grinch Please, dient-li que per favor que faci el favor de venir, a dinar. I aquí... A veure, deixa-me-la veure a mi, que jo no ho he vist. Ah! Bueno, aquest una mica sossorro i aquest també. Sí, aquests aquí són bastant d'això, però els verds, escolta, oient i tan mal, eh? Doncs ara anem a provar, abans de començar amb el maquillatge. Sí. Anem a provar les esponges. Neteja't això, mira. Fem corte i ara continuem. Doncs a veure, fora de càmera ens hem posat el primer. El premier. El premier, segons l'Aurora. Aleshores, hem sucat les esponges. La teva cruz ha crescut molt, jo. La meva ha fet... La posa d'altra vegada ha fet... La meva ha sigut una cosa més discreta, diguem-ne. Vale, però es posa dintre i s'escurre. Sí. Vale, no és que treguis així i després... Ah, tot allò... No. Sí, veurem com funciona. Ara es torna a veure la cara, jo quan l'he mullada no es veia. Aleshores, ara doncs, anem a fer doncs, una base, la que tingueu. Sí. Vale, no fa falta aquí que ens posem... Hola, m'he passat. Estupendos. Estupendos. M'he passat tres pueblos. Jo vaig a provar a posar-me la base amb el espejito, espejito. A veure què tal. Espejito, espejito, que bueno este vinito. Ah, no, com era això? Arturito, Arturito. Sí. Ai. Ja anem tenint una edat. A veure. Escolta, però no... Ni tan mal, eh? No, a mi aquestes esponses m'agraden, eh? No, he de dir que jo aquesta del Grinch no em feia una especial... No li tenia gaire confiança. No. De vegades, perquè sí que hi ha algunes d'aquestes que surten de col·leccions d'així temàtiques, que és més l'esponja per la gràcia de tenir que té la forma que té. Sí, que el pràctic que realment és el que veig és que això s'endú molt de producte, eh? Vull dir que absorbeix molt de producte.
que tres esponges que tinc no estan així. Hauré de fer alguna llum perquè no acabo de veure molt bé. A veure què faig, però bueno. Saps què he vist, Aurora, de Camenon? Què t'he dit jo que m'agrada? Mira, és que són com petits camerinos. Sí, els he vist, que tenen la llum, va com piles, o com bateria. Sí, però va molt bé, no? Ja. I els posarem al corrector també amb el mateix... Amb la mateixa esponja. Bueno, tampoc fa falta posar aquí 6 tonelades de corrector. Jo poso les llums que te faci més falta. I ja està. Què com la d'aquest petit? Home, a veure. No sé. Per 4 retoques? Per 4 retoques, tira això. Ara. Per portar-lo en el bolso. Per portar-lo en el bolso, sí. No, però funciona bé, vull dir que no és d'aquests així que es veuen com de joguet i tal. Això. Jo ens el posaria avui, en els ulls posaria el primer, un primer d'ulls. És que em fa molta ràbia que li digui. No, quan dius primer, sí, és que tu dius prime com si estiguessis parlant d'Amazon. I clar, jo és que a mi m'agrada molt aquest corrector, jo me'n poso una tonelada, però m'és igual. No, perquè després quarté i no sé quines coses més. Em sembla molt bé, a mi m'agrada. Què quarté? És igual, si total... Si total després ens ho traiem. Si és per divertir-se. Total, és que a vegades... Sí, vull dir, i encara que t'anessis a sopar és el mateix, si a tu t'agrada, deixa estar. Que era natural. Sí, però que a vegades estem allà que si quartea, que si jo sé què sé... I dius, ai, noia, no sé, viu una mica la vida, saps? Perquè, living the life! Living the life. Local. Jo el que no sé què m'he fet aquí, que tinc tota la base no se m'ha enganxat bé i ara això tampoc se m'ha enganxat bé. No sé. Vale, doncs ara faré una cosa. Què faràs ara? Les esponges bien. Sí, les esponges bien. Anem a fer el... Bien, però perdona una cosa, perquè és que ara m'ha vingut... Per mi absorbeixen massa el maquillatge. Bé. Gasto massa. Gasta massa. Més del que jo gasto normalment. Però bueno, aprovades. Aceptamos pulpo. Sí, ara l'altre, com que no tenim... Res a provar, res a ensenyar, doncs fem així fora de càmera, que és el rojo i el d'això. I ara tornem. Vale, ja està. Doncs ja ho tenim, jo m'he fet una cosa més natural, amb un bronzejador així molt finet, tot molt suau, de color té quasi res, d'il·luminador... Lo justo. I ella... Jo, doncs, pues, m'he abonat a més, com que no tinc gaire bona llum, no m'hi veig, i és com, venga! Ha tirat amb la brotxa, però són dues coses. I a qui no li agrada maquillar-se, però algun dia allò que dius, vale, avui ho he de fer... Que se note! Ja que em maquillo, que se note. I altres, pues, si algun dia va, que sigui quasi com no portar res. Anem al liu. Anem a la paleta bona. Sí. Doncs vinga, anem a fer... Vinga, que tu puedes, és que té com un imant. Té un imant, si no, no deixo. Aleshores. Jo faré com més suavet, diguéssim, una cosa... Més d'això, i jo, pues, sí. Pues, no tant. El que sí que veig... És que... Jo el que veig és que tindré un problema, eh? Jo també. El que sí que veig és que de sombres així com de transició, més marrons i així, n'hi ha poques. I aquesta que és molt gruixuda, molt... És que són verdes. Molt forta, són totes així. No, però, per exemple, les roses i així encara podries fer alguna cosa. La blanca, molt natural, però així més marró... Que... Color cafè que li deuen, pues, pues no gaire. No sé, jo és que... No, deixa-me'l aquí, perquè jo ara m'ho plantejaré sèriament, perquè clar, en verds es veurà de seguida que no és un to gens natural. No, i aquí hi ha però molta brillantina, fer... nena. Sí, però pot ser natural, yeah. Però amb una mica de brillantina, sense tants ahumados i tantes coses d'aquestes. Ja. Yeah. Doncs jo començaré. Vols provar aquestes tu? Perquè, si jo no... en provaré alguna. Però, vale, perquè com que fem mitat i mitat... Vale, però com que anirem amb aquestes fosques, vale. Aniré amb aquestes. Vale. Pues jo em vull agafar, jo em difuminaré algo. Faré una cosa molt així difuminada. Molt neutra. Molt neutra, molt suaveta. Nena. Va. A veure. Jo començaré amb aquesta així, amb el I Hate People. Pues I Hate jo... People, perquè al a la part exterior... Jo agafaré aquesta de Cindy... Ah, pues no és tan... No és tan... Cindy Lujo. No és tan forta com semblava. És que no són molt pigmentades, eh? Normalment les del Revolution... Per fer les treballades de posar-li un prime d'aquests, un premier... I s'han de... O sigui, hi ha gent que... Ara dic això i la meva està pintant molt, aquesta, mira'm. Sí, és que va depèn. Sí. I si li poses una base sota, un prime, o li poses un corrector... Primer! O li poses algun corrector... És que m'ho fas expressament, ella va dient prime, i jo vaig inflant. Primer! Bueno, però ja... I així... A veure, jo faig una mica potser més carregat a la banda... I aniré difuminant conforme que vagi anant endavant.
Jo ara agafaré aquesta del Grinch, please. Sí, jo tiraré per colors verdosos, eh? Jo de moment estic a la Cindy Lujo. Lujo! Lujo! Que ja farem la ressenya de la peli. Sí. Però la bona, eh? La del 95, la de Jim Carrey. És que a mi el Jim Carrey no m'agrada! Doncs pues m'és igual. Ai. No, a veure, et pot no agradar, però has de reconèixer que per la pel·lícula aquesta... Mira, agafaré ara... És que no l'he vista, no puc reconèixer per què. És que a ell el Jim Carrey no li agrada d'això, però aquest personatge i així està molt ben fet, està molt ben creat, que també la gent que és professional s'està 3 hores difuminant. Sí. Jo... Em pots acostar aquesta cosa tan mega mole que tens? Sí, això per netejar els pinzells, quan estàs pintant... Sí. Va bastant bé. Va molt bé. Ara a veure, jo què agafo aquí? És que... Jo li posaré ara una mica de... Jo, sincerament, però... per lo que és jo, el veig carregat, aquest maquillatge. Però clar, és que no hi ha, amb aquesta paleta no hi ha masses alternatives. Sí, segur que n'hi ha. Ja estic aquí posant una mica de groc. Mira que m'he passat de petita! Dic molt petita, però potser... I a mi m'encanta la gent que fa els... Aquí, per sota la línia de les pestanyes, amb el mateix color sí. que ha fet, no? Llavors, doncs es degrada. Però què passa? Que tenen... Es degrada, degrada el color, fa un degradat, no es degrada. Bueno, que fa un degradat, però... O sigui, què passa amb mi? Que té unes pestanyes tan grans que pinto la pestanya, però no arribo a pintar on he de pintar. Fer-me la línia amb sombres i me la vaig a fer amb el pinzell així com el tenia i amb aquesta sombra que es diu His Heart Grew, que és que aquest blanc així com de lluna em dóna sensació color de lluna, saps? Mira, em vaig a fer la línia de baix. Jo vaig a provar aquests líquids, vale, que he vist que pinten mogollon, i vaig a fer aquí repassar el groc. Que estava una mica fent aquí, fent una mica de proves per veure la textura i tot que tenien, i que sí que és veritat que ara es fa molta diferència entre el que són sombres d'ulls i el que són els pigments premsats aquests que diuen. Tot i que els pigments premsats tothom se'ls posa a l'ull igualment. Però què passa? Que pigmenten més, que tenen un color més viu. Sí. Això sí, aquests aquí, els que són brillantes i satinados i aquests així, pinta molt, perquè aquest, per exemple, poses poc. Sí, sí. Si poses amb el dit, pinta força. Sí, pinta no estan força. Malament, però sí que és veritat, a veure, també és veritat que la sombra d'ulls, doncs potser no és tan agressiva com el que és un pigment prensat, clar, evidentment. Està més pensat per l'ull, que és una zona molt suaveta. Molt sensible, i llavors, doncs, per una persona que vol un color així de tons verds, de tons nadals i així, que no sigui molt exagerat, doncs està bé, perquè tu pots després anar posant, si poses una base d'un corrector, un primer d'aquests i així, i després poses un premier... Ai, ho he dit bé! Poses, sí, per això reia! Ho poses així i ho saps treballar bé, doncs li pots treure partit. Sí. Si no en saps, doncs dius, ai, això no pinta tant, no sé què, no sé quantos... Bueno, doncs és el que hi ha. Sí. Ara, anem a veure. Conclusions finals. Les esponges, aprovades? Sí. Jo, la meva, sincerament, no he provat aquesta, em dóna la sensació que són una mica diferents. La meva, per mi, atrapa massa producte. Sí, aquesta és més tova. El tacte és més tova. Sí, jo crec que són dos tipus d'això.
ja provaré l'altra, però aquesta per mi es menja massa producte. Que n'hi han de més bones? Sí, que està bé. També, i el preu està bé. Sí. Pinzells. Bueno. A mi m'han agradat. Sí. El que passa que veig que hi ha poca varietat. Clar, amb només 3... Ja, però també, clar, són col·leccions d'aquestes que són una temporada i no... Sí, no. Això, però bueno, té aquest que podria servir per poner producte, o aquest per difuminar una mica i aquest per acabar de difuminar, doncs... Ja, sí, ja està bé. A mi m'han agradat. Per tenir-los en el bolso, per si te'n vas de festa i així, per retocar-se i això... Sí, escolta, pues... jo els faré servir per treballar, també, sincerament. A l'espejito. L'espejito està bé per si un t'has de fer un retoque d'això, per fer-te tot el maquillatge, això és massa petit, acabes una mica to loca, eh? Perquè jo m'he esforçat per acabar to loca i fent servir el d'aquest, que és... Té un tamany gran, està molt bé, t'hi veus molt bé, perquè també hi ha vegades que són tamany gran, però tenen una forma que dius, és que jo aquí no me veig sencera. En canvi, aquí, com que fa la cara del bitxo, també, o sigui, te la poses al revés i és el coll i la cara, va perfecte. Va molt bé. Les sombres. Pues lo que hem dit. Sí. A veure, cap al preu i així, doncs... Bueno, està malament. I l'empaque i tot, doncs, bueno... A mi m'agrada molt tot el de l'empaque de fora i tal, les sombres correctes, però jo, clar, o sigui, tenen uns colors molt concrets, que és per la col·lecció i tal, jo, per fer-me el look que me volia fer de no m'agrada anar maquillada, per mi segueix tenint... És com un michi-michi, o sigui... No té aquelles sombres impactants d'altres marques, però tampoc els colors són tan suavets sí, com a mi perquè faltaria no un color així que li diuen color cafè, un color una mica més neutre que no sigués satinar, que no sigués de brillitos. Clar. Però bueno. El que passa és que puc dir una cosa jo també, que clar, tu dius un color cafè, segons el tipus de el color de la pell que tu tens et va bé, segons vull dir que igual seria important fer-se una paleta de sombres de transició en tots els tipus de pell, perquè per exemple jo sóc una mica blanco nuclear, aleshores clar, jo a vegades veig sombres que suposadament són de transició i a mi me transita l'alma, sí, no, alguna cosa així més neutra, però bueno, està bé. Sí, està bé, aprovada. Per ser de Nadal i així, pues està. Sí, correcta i una qualitat bona. I a més, no, bona, no, mitjaneta. I a més, com que tothom sempre té algunes sombres marrons, si no, agafes d'això i després agafes aquestes. És el que dic jo, que tens sempre una que te va bé. I aquesta, doncs, pues, a mi, mira, m'ha agradat. Jo és que no les he provades, mira. No he fet ni swatch ni res. Posa sí. Un poquet perquè fa no, molt, eh? No, aquesta és la que has fet tu, que sí? Sí, ja ens hem posat aquesta. És com un gel. Hi ha algunes que surten que és com un gel, poses poquet i surt allò... Farem alguns shorts amb altres maquillatges utilitzant aquestes eines, perquè veieu una mica altres opcions i altres coses que es poden fer. Doncs a mi aquest m'agrada més que el que has fet abans, eh? I sí. el trobo que si poses a sota, mira, dóna'm aquest. Si poses aquest color que jo me l'he posat abans de sota perquè atrapi el pigment i a damunt hi poses això, i ja està. I ja està, eh? A mi m'agrada molt. Doncs això, que si voleu anar de festa, ja sabeu, aquí teniu idees, i més que en tindreu en els shorts, us esperem en el Vlogmas de demà. Adeu! Adeu.